Dir que no és la primera vegada que des d'Iniciativa Esquerra Unida fem un acte d'aquest tipus. El primer acte, si no ho recordo, va ser el 2002, ja parlem fa 13 anys de tot això. En el 2002 vam fer i vam presentar una plataforma per una alternativa a l'autopista de la Selva Marítima en la que Iniciativa i Esquerra Unida estaven presents. Això parlem de l'any 2002, que estem treballant aquest tema. Dir que també vam fer un altre acte de sortida per al territori. Vam fer una caminada, una bicicletada, també a l'any 2004 aproximadament, per veure en quins punts veure sobre el terreny com quedaria el territori a l'arribada de l'autopista i comparar-ho amb Pere-la-Borsa aproximadament per on passaria, etc. Dir que aquest és l'inici d'una campanya. Nosaltres no ens quedarem quiets en fer més activitats, més actes reivindicatius sobre aquest tema, que ho farem públic, farem arribar a les associacions pertinents la invitació perquè diguin la seva i puguin participar, puguin reivindicar que s'aturi aquesta bestiesa que es pretén fer des de la Generalitat. I dir que aquest tema és com el Guadiana, a vegades apareix, a vegades desapareix, perquè portem 13 anys, 15 anys, perquè gairebé parlen d'autopista sí, autopista no, estem 2 anys que no es parla de res i a la cop i volta tornem una altra vegada a parlar de l'autopista, a l'arribada de l'autopista. Una mica d'història sobre aquest projecte. Dir que el projecte inicial, que ja ve del franquisme, del feixisme del dictador Franco, el seu projecte inicial era precisament fer ara que es parla molt del corredor mediterrani, però en aquest cas per el tren, era fer el corredor del Mediterrani però per l'autopista. Una sortida, una entrada de França, passant per tot el costat del mar i que arribessi cap a França. Aquest era el projecte inicial, parlem de fa molts anys. En aquests moments ja ens ven la moto de l'arribada del ramal de l'autopista cap a Lloret. Fa 2 anys aproximadament va parar al terme municipal de Tordera, però també tenim que dir que també està projectat o estava pensat que arribessi fins a Tossa aquesta autopista. Jo me faig algunes preguntes i és el tema de la... Ens ven la moto que l'autopista és igual a desenvolupament. Ens ven la moto i és una pregunta que faig jo. Quan més ciment és igual a un desenvolupament o és que no hem encara après de tota aquesta crisi, o estafa, millor dit, que és més ciment no vol dir més progrés. Perquè si tinguéssim autopistes fos igual a activitat econòmica, Madrid seria la leche, perquè té moltes autopistes, moltes, però no té molta activitat econòmica, tot el contrari, té una crisi econòmica com la que tenim aquí. És a dir, que associem autopista amb més activitat econòmica tenim experiències que no és així. Aquest no és un model de desenvolupament, és un modelo, en términos, digamos que és un desarrollismo, des del nostre punt de vista. És un desarrollismo perquè està pensat aproximadament, perquè no soluciona els problemes que tenim la gent que viu al territori, la gent de Lloret i la gent de Blanes. El trànsit de la G682, que és la que uneix Lloret i Blanes, el 80% d'aquest trànsit té inici i final Lloret i Blanes. És a dir, que està pensada una infraestructura per un 20% del trànsit. No està pensada per el 80% que són els que vivim a Lloret de Mar. O a Blanes. I l'anar-hi de Blanes o venir de Blanes a Lloret o de Lloret a Blanes, nosaltres no agafarem aquest ramal. Agafarem la carretera que en aquests moments està construïda. Però sobre això no ens donen solució. I nosaltres tenim solució i tenim alternatives, perquè no diem no volem això sense donar alternatives. I les alternatives, per exemple, fa anys nosaltres proposàvem, a la presentació d'aquesta plataforma, el lema era autopista no, rondes sí. Que volem són rondes que connecten els dos pobles i que estiguin a prop del territori, no lluny del territori. Una ronda sense sortides, perquè no hi ha una especulació urbanística, unes rondes que donin solució i que donin sortida a les comunicacions entre els dos pobles, Lloret i Blanes, que és el 80% de la comunicació que hi ha en aquesta carretera.
Jo vull llegir una cosa i després us diré de quin any és. I us assombrareu de l'encert d'aquestes declaracions. Deia: creiem que per millorar les comunicacions no cal una autopista perquè significaria augmentar el trànsit en un poble que ja té el trànsit saturat. L'autopista no dona cap alternativa perquè els cotxes puguin circular, sinó que únicament introdueix més trànsit al poble. Nosaltres proposem una ronda de circunvalació que serveixi perquè els cotxes passin per fora del poble. Això soluciona el trànsit intern i la millora de comunicacions perquè la ronda de circunvalació estaria unida en un carril que connectaria amb l'autopista. Seria un carril sense rotonda, semàfors ni entrades i sortides, o sigui, una via ràpida d'un carril per banda ampliable a dos. Ara, però, no té sentit fer una via ràpida de dos carrils d'entrada al poble perquè tenim el trànsit saturat. La ronda de circunvalació ha de donar resposta a la saturació del trànsit intern perquè molts cotxes que van a Tossa o a Blanes i que passen pel mig de Lloret. La ronda ens evitarà aquest trànsit i la ronda estarà unida amb l'autopista i el futur desdoblament de la Nacional 2. En canvi, la prolongació de l'autopista del Maresme només es condueix fins a Barcelona i acaba en un cul-de-sac aquí a Lloret. No crec que la prolongació d'aquesta autopista fins a Lloret sigui el que més ens interessa. A part de que no solucionaria els problemes de trànsit de Lloret perquè no contribueix a reduir el trànsit intern del poble, a més, això fa la segona pota del turisme, que és el del patrimoni natural i cultural a Sant Pere del Bosc, entre altres indrets. L'autopista passaria a escassos 500 metres de Sant Pere dels Boscs, de la Creu del Terme, de l'Àngel, de la Capella de la Mare de Déu de Gràcia i de les Alegries. Tot això és patrimoni cultural que ens hauria de servir per diversificar el producte turístic que tenim de sol i plata. Això són declaracions d'un portaveu de Sos Lloret, el Jordi Palau de Mas, al gener del 2005, fa 10 anys. Crec que aquestes declaracions tenen plena vigència. Sobretot, com fa 4 dies es van presentar el Pla Director de Turisme de Lloret de Mar, en el que es diu, quasi textualment, que faran una aposta per al turisme de natura, per al turisme cultural. I això se contradiu amb el que estan proposant en aquests moments de fer una autopista. Després el Raül ens parlarà de l'experiència que tenen, de les promeses que van fer sobre el túnel de Racons, la connexió d'Osona i la Garrotxa, i qual és la realitat. Però, en primer lloc, abans, el Víctor, crec que té que fer una exposició molt més assenyada, molt més concreta de tot això. Gràcies. I volia puntualitzar 2 cosetes que has dit. La primera és que el primer acte que es va fer contra l'autopista, com a coalició, es va fer l'any 2002. Vull demanar perdó perquè no hi era en aquell moment, tenia exactament 11 anys i per tant no vaig poder venir, tenia malament. I el segon és que, com bé s'ha comentat, sobretot és un acte de contrainformació, és a dir, fa justament avui també divendres, fa justament una setmana, aquí hi havia sentades 3 persones que van donar la informació que aquestes persones van voler explicar per transmetre a la població. A ningú se li escapa que la informació és poder i el control de la informació precisament és poder, perquè vens la història des del punt de vista que a un li convé per explicar els avantatges que a un li convé de manera personal i que qualsevol acció, el fet que vingui l'autopista, no és un tema de voluntat o pràcticament com ens ho veníem, com un regal que us fem a la població de Lloret. Cada acció té unes voluntats molt concretes, amb una ideologia al darrere, i per unes intencionalitats i uns interessos concrets. Les accions, la planificació del territori no és voluntària, no és gratuïta, és directament amb unes conseqüències i amb un model en concret. I per tant, això mateix, aquí abans, avui són 2, fa una setmana aquí eren 3, de fet, huele com a azufre, que deia aquell, huele a azufre encara. I una mica azufre també és el que volen deixar de territori, per tant una mica anem a comentar com va la pel·lícula. Abans de començar, perquè hi ha gent que ho he comentat abans a l'entrada ho parlàvem, hi ha gent que no ha vist una mica el vídeo que ens van posar aquí perquè no hi era, perquè com que es va fer amb tota la transparència, es va posar la presentació en un horari que tota la població treballadora fàcilment pot venir, que són un divendres a les 10 del matí, i per tant, com que tothom ho tenia molt bé per venir el divendres a les 10 del matí, doncs us passem el vídeo que puguem veure que molta gent no hi ha tingut accés. Girar cap a la zona de les Planes. Com veieu la secció, diuen que és d'un carril per sentit en aquesta zona, doncs per exemple el que fan és sí, són 2 carrils, però amb un tercer carril pintat, per tant no són 2, són formalment 3, i en totes les zones d'acceleració i pujades hi ha formalment 4 carrils, com veureu també
en molts dels trams. Aquí, per exemple, la carretera aquesta que diuen, aquí és una amplada de 4 carrils amb una secció de 24 metres. 24 metres són 4 carrils formalment. Aquesta és tota la zona de les Planes, aquí encara estem en zona de Lloret. Dic que aquest corredor concretament és un parc, és la zona del Penín de Pinya de Rosa, encara és la zona de corredor de transició cap a l'interior i per tant, teòricament, és una zona d'alt valor ecològic declarat en llei l'any 2003. Com veieu, aquí hi ha la queixalada, ho han pintat de color verd, que queda molt maco, però això és una queixalada de muntanya, i estem parlant que hi ha zones que directament caleixem. I aquí és on ja entrem a la zona de Lloret pels 3 turons. Ja veieu el que és la zona del golf. Ja us dic, tot ho van pintar de color verdet, que està molt bé, però... I aquest és el magnífic escalèstric que hi haurà a l'entrada de Lloret de Mar, que com també veieu, insisteixo, segueixen pintant totes les rebaixes de terreny de color verd, però no deixa de tapar una realitat. A la zona de Palamús, amb una longitud de 1,64 quilòmetres. Aquestes mesures augmentaran significativament la capacitat disponible de la via i milloren l'accés a Lloret. I aquest és l'enllaç cap a la zona de Vidreres, que passa per Montbarbat. Una visita a 9.600 vehicles al dia milloren així el servei pels clients. El nou ramal donarà resposta a una necessitat urgent i precisa del nostre territori, alleugerint l'actual accés pel sud per la carretera GI 682, potenciant l'actual accés pel nord. Deia necessitat urgent i precisa, fa 15 anys que va de projecte, però és urgent i precís, ningú se l'escapa. I aquest és formalment l'accés des de la sortida de l'Escalèstric fins a la rotonda, dit d'una altra manera, del transport Pujol, perquè és just on arriba la terminal. Les institucions del territori permetran realitzar un projecte que mobilitza una quantitat important de recursos en el territori, redueix l'impacte mediambiental, que provoca una infraestructura viària i connecta els municipis del Maresme amb els de la Selva, generant moviments socials i econòmics beneficiosos per a dues comarques. El nou ramal aproparà els seus habitants de la ciutat de Barcelona connectant amb la xarxa d'alta capacitat del país, donant com a resultat una comunicació més ràpida, eficient i segura. Quan acaba el vídeo dient amb grans beneficis mediambientals, ja és per sortir i aplaudir molt fort, dic bravo senyor, catalogar una nova autopista pel mig del bosc d'avantatges mediambientals ja és el sum. Però com us deia, la informació és poder i per tant ho venen com ells volen i ja deixen anar el discurs i hi ha molta gent que diu, hòstia, si hi ha un vídeo molt maco que diu que té beneficis mediambientals, doncs deu ser veritat perquè la gent no enganya. Una miqueta ja passat al tema del vídeo aquest d'humor que hem passat, una mica a comentar què tenim a la zona i per tant què és el que plantegen formalment, més enllà del vídeo, i a partir de fer aquesta realitat de quin problema tenim a la zona o com la tenim, aleshores és quan podrem asseure i començar a debatre de què és el que necessitem. I per saber què és el que necessitem, què és el que tenim. Ningú nega, entre cometes, que a la zona nostra hi hagi un problema de mobilitat. Ningú ho nega. És a dir, tenim la segona àrea urbana més gran de Girona, estem parlant que a Planes, Lloret, Palafolls superem la mateixa capital de la província de Girona i que tanmateix hi ha certes realitats que molt poques vegades s'han explicat, com per exemple que som l'àrea urbana més gran de Catalunya sense cap accés ferroviari. Això per començar. Lloret és la població més gran de Catalunya sense accés al tren. Això per començar. I Blanes seria la segona població més gran sense accés al tren, però clar, com que tenim una estació de tren 5 quilòmetres a fora del centre, però com que tenim una estació de tren doncs no compta tampoc com una altra. Però diguem-ne que d'aquesta manera, si comencem a imaginar ciutats de 100.000 habitants de Catalunya, i de l'estat espanyol ens costaria trobar alguna que no tingués algun accés ferroviari. Per tant, primer, sí, tenim un problema de mobilitat, ara discutirem si és de mobilitat privada, si és de mobilitat en transports col·lectius i quin és el problema real de la mobilitat. I per un altre costat, ningú tampoc nega que la carretera que hi ha entre Blanes i Lloret tingui situacions de col·lapse. Això tampoc és cap mentida i per tant, repeteixo, tenim un problema de transport públic a nivell ferroviari, a nivell, ja ho passarem, aquests són els gràfics, els quesitos que dèiem del transport, de la modalitat del transport.
Modalitat vol dir transports a peu o bicicleta no motoritzats, el que és el transport públic, el que aquí és l'autobús, i el que suposa el vehicle privat. Com veieu, en aquest primer que cito és el model de mobilitat que tenim a casa nostra, en el qual l'autobús suposa un màxim d'un 8% de la mobilitat modal que tenim a casa nostra. Un 8% és bàsicament gràcies al sistema del transport urbà de Blanes, perquè el de Lloret ens fotríem un fart de riure del percentatge que suposa el transport urbà de Lloret al que és Lloret de Mar. I a Palafolls, que pròpiament és inexistent, que només depèn bàsicament del transport interurbà. En canvi, el vehicle privat, com veieu, suposa el 64% dels desplaçaments de Blanes i de Lloret. Per contra, si ens anem a l'àrea metropolitana, el model de mobilitat de l'àrea metropolitana, ens trobem que si aquí tenim com a màxim un 8% de mobilitat en transport públic, ens anem a l'àrea metropolitana de Barcelona, on passa el 34%, o ens anem al que és a la regió metropolitana, que són aquests models de ciutat d'entre 100, 150 o 200.000 habitants, que el normal és tenir un 34%, al voltant d'un 30% de la mobilitat en transport públic. Per tant, sí, tenim un problema de mobilitat i es diu que tenim un transport públic absolutament lamentable. I aquí comencem el primer diagnòstic de què ens passa i, per tant, què necessitem. El segon problema que dèiem que tenim i que ningú ha negat mai en cap moment. Tenim una carretera entre Blanes i Lloret col·lapsada. I, per tant, sí, és veritat, tenim dues ciutats amb una sola via de comunicació alternativa, perquè fer el camí de les Cabres per dalt per Santa Cristina, qui tingui ganes de fer corbes, doncs, o el rally, doncs que ho faci, però en realitat una via de capacitat, l'única via mínimament alternativa que tenim entre Blanes i Lloret es diu la G682, i aquesta és la situació que tenim. Són dades que no m'invento jo, és de la darrera enquesta de mobilitat de l'any 2006, i els percentatges de les enquestes dels perfils estan agafats de l'enquesta pròpia de les enquestes de mobilitat que es fan quotidianes, que se'n diuen les EMQs, que va sortir. La darrera en perfil de mobilitat és del 2001 i n'hi ha una altra actualitzada del 2006, i teòricament el projecte d'autopista hi ha uns nous aforaments del 2012 i 2013, però com que el projecte formalment diuen que existeix però no l'hem vist, doncs un dia que arribi el podrem veure. Bàsicament, d'aquest quadre, una mica el que hem d'acabar veient, aquí teniu gener, març, maig, això són els mesos de l'any, i aleshores a baix veieu IMD. IMD significa intensitat mitjana diària, és a dir, quants vehicles de mitjana circulen cada dia en aquesta carretera en els dos sentits. Aleshores, com veureu, surt la mitjana global, que és la primera, la IMD de dilluns a divendres, la intensitat mitjana diària dels dissabtes i dels diumenges. I veiem com al gener tenim aproximadament aquests 23.000 cotxes de dilluns a divendres i baixa una miqueta el cap de setmana. Per què? Doncs perquè bàsicament al gener aquí tenim la gent que treballa, la gent que es mou entre Blanes i Lloret bàsicament per raó laboral i d'estudis. Conforme ens anem apropant a l'estiu, veiem per exemple que al juliol hi faltaria, que no el van fer, un aforament a l'agost, però el de l'agost ja seria el colmo. El que veieu al juliol és que passem dels 23.000 cotxes diaris, passem als 27.000, i en cap de setmana, en comptes de baixar, pugem. Segones residències, turisme, i per tant al cap de setmana tenim més afluència de gent, que això és una cosa que passa el contrari a l'àrea metropolitana. O sigui, l'àrea metropolitana i la regió metropolitana, a l'estiu, al cap de setmana disminueix la pressió de vehicles, bàsicament perquè venen tots cap aquí. Aleshores, nosaltres tenim aquesta situació inversa respecte al que és l'àrea metropolitana, que és un tret característic nostre. Aleshores, segons també els perfils de la darrera, que no us ho perdeu, a Lloret teniu un pla de mobilitat sostenible, de mobilitat urbana sostenible, el PEMUS, que no parla de mesures del transport públic, això no parla, sobretot bàsicament això que us comento de les ferroviàries, senyala el carril bus i bàsicament se centra com d'alternativa de la mobilitat sostenible en també el projecte de l'autopista. Doncs una mica aquesta enquesta, el que també prefigura és aquest perfil en el qual bàsicament aquest 78% dels usuaris són origen-destinació Blanes, origen-destinació Lloret. Què vol dir? Que la majoria d'aquests usuaris que tenim a la carretera, els que provoquen aquesta situació de col·lapse, és la mateixa relació entre Blanes i Lloret. I crec que no és molt d'estranyar si us pregunteu entre els amics, companys i familiars, que la majoria de vosaltres té algun conegut company, amic i familiar que viu a Blanes i treballa a Lloret, o viu a Lloret i treballa a Blanes. Per tant, tenim una relació
i que entrena a la piscina, perquè els de Blanes no tenim piscina, i com que els de Blanes tenim un pavelló, l'hòstia de preciós, doncs la gent de Lloret va cap allà. I a més, aquí n'hi hauríem d'afegir fins i tot perfils que no estan directament contemplats, com per exemple la persona que viu a Malgrat o la persona que viu a Santa Susanna, i que agafar el ramal cap a l'autopista, cap a l'interior, tampoc solucionaria, és a dir, entre els quilòmetres que quedarien entre, per exemple, Malgrat i Lloret, una persona de Malgrat difícilment farà, com comentàvem, aquests 3,5 quilòmetres cap a l'interior, agafar l'autopista i tornar a fer 2 quilòmetres cap a dins, perquè si ara els embussos els tenim de la sortida d'autopista, els tenim a Blanes, amb aquest ramal us els menjareu a Lloret. Vull dir que és un regalet que us fem com a poble, doncs felicitats, i us menjareu aquest embús. Tanmateix, també és conegut, i no us he d'explicar res, la major part des del juny fins al setembre, la carretera de Vidreres, la situació de col·lapses cap a l'entrada, doncs penseu que precisament l'autopista acabarà a la carretera de Vidreres, que si ja té una situació de col·lapse, doncs ja us podeu imaginar com anem i què és el que demanaran després, doncs fer una autovia de Lloret a Vidreres, i quan l'entrada de... I és un model d'anar traspassant les pelotes d'un lloc cap a l'altre, perquè no hi ha un canvi de model de la mobilitat. Com us comentàvem, si el que féssim és precisament variar aquest canvi de model del transport privat cap als públics, estem parlant que d'aquest 80% d'usuaris que són origen a Blanes o Lloret i destinació a Blanes o Lloret, si hi hagués un transport públic decent, ràpid, eficaç, entre el temps que es triguen a anar, més aparcar, més pagar el cotxe, més pagar la benzina, que no està precisament barata, etc., doncs evidentment que si hi hagués un transport públic competitiu, aquestes distàncies que estem parlant de 6 quilòmetres a Barcelona es fan en metro, es fan en tren, es fan en tramvia, es fan en autobús, però no es fan en cotxe. Cap persona de Barcelona agafa el cotxe per fer 4-5 quilòmetres. O sigui, a ningú se li acudeix anar des de Glòries fins a Sants amb cotxe, perquè triga més estona buscant aparcament, desplaçant-se, pujant a la diagonal, baixant, i si tens sort, troba aparcament. Per tant, primer és un canvi de concepció, de mentalitat que tenim com a usuaris d'un model concret, i segona, que no hi ha una oferta competitiva. Perquè és veritat, no hem de culpabilitzar ningú per agafar l'autobús quan l'autobús de Blanes a Lloret ens està trigant 30, 40, 50 minuts o 1 hora i quart a l'estiu. O sigui, no estem culpabilitzant a la població que no agafi l'autobús quan no hi ha una oferta competent. Doncs davant d'aquesta situació, és a dir, hosti, tenim aquests vora de 4.500, 5.000 i pico cotxes que venen de fora de Blanes, van cap a Lloret. Doncs per aquest 22% anem a fotre una autopista. Els altres ja anireu tirant. Aquest és l'aforament aproximat que fa la Generalitat amb el projecte de l'autopista. L'aforament actual, que més o menys ens movem a aquestes dades, aquests 24.000 vehicles, 22, 27, 29 que parlàvem, per tant les dades no van massa allunyades del que diuen l'estudi, el que tenim, i l'aforament que fan ells, ara ho veureu, ells justifiquen sobretot perquè diuen que de Blanes a Lloret es trigaran 5 minuts només, i ara es triguen entre 11 i 25. Sí, clar, 5 minuts partint de la sortida a Tordera de l'actual rotonda d'enllaç amb la C32. Clar, d'allà amb l'autopista fins a Lloret es trigaran 5 minuts. Però una persona que vingui, una persona que vagi... Hosti, no es veu res, no, aquest plano? Espera. És que serà fotut, Una persona que vingui de Blanes, que hagi de pujar cap a Tordera a fer 5,5 quilòmetres i tornar a baixar 1,1 quilòmetres o 2,5 per baixar cap a Lloret i xupar-se els embussos de l'altra entrada de Lloret, doncs evidentment la població de Blanes i Lloret seguirem anant per la G682, perquè si pots fer 5 quilòmetres no en faràs 12. Primer per la benzina i segon pel temps. És que per molt que fins i tot tinguis 2 carrils preciosos, maquíssims i ben asfaltats per anar per l'autovia pel mig del bosc amb uns paisatges envejables, perquè els paisatges seran preciosos, ningú posarem allà de fer-ho. Per un tema de proximitat, d'economia i de racionalització de la mobilitat. Aleshores, bé, aquest és el traçat que ens presenten, que és el mateix traçat, bàsicament, que ja s'hi van fer les al·legacions, que s'han presentat en reiterades ocasions. L'únic canvi que hi ha hagut de projecte és el projecte que hi ha del 2002 al del 2006, que és el primer projecte, quan el tracen, el primer projecte de l'autopista
passava pel mig de l'ermita de les Alegries, directament passava pel mig, i per tant, me'n recordo, per exemple, i de fet la Rosa Maria Santa Maria i en Palau del Mas, en Salvador, ho explicaven en una tertúlia també a Radio Lloret, a Nova Radio Lloret, el dijous, que ho comentaven, diu, no, és que la primera vegada que veiem el projecte al·lucinem pepinillos, dic, però què és això? És que anava travessant cases pel mig i ermites pel mig. I aleshores, aquí és el primer canvi de traçat que es fa, que es desplaça el traçat de la carretera, el que és l'eix. Això l'eix. El format és el que ha anat discutint-se i canviant. Si 2 carrils, si un i mig, ara s'inventen això del 2+1, que passa 4 i que desapareix amb 3 i que passa amb 2 túnels a 2+2. En definitiva, el traçat ja fa temps que és el mateix i el que estem acabant de discutir com són els enllaços i quin és el format de la carretera. Aleshores, aquí es diu una cosa molt divertida. El mateix alcalde de Lloret, Romà Codina, en un tall de 55 segons, i això el Lluís ho té molt cronometrat, en 55 segons va dir 5 vegades projecte definitiu. I ara anem al tanto en què significa projecte definitiu. Projecte definitiu, si és definitiu, vol dir que no es poden fer al·legacions. I si és definitiu, vol dir que és definitiu, com la paraula indica. Què es fa normalment a l'obra pública i als projectes públics? Hi ha una aprovació provisional, surt a exposició pública, si volen fer per urgència són menys dies, però si és tramitació normal tens 30, 45, 60 dies, depèn del que digui el departament, pots fer al·legacions i aleshores t'han de respondre per què estimen o per què desestimen les teves al·legacions. Doncs portem dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres trucant cada dia al Departament de Territori i Sostenibilitat, que per qui no ho sabia, es diu Territori i Sostenibilitat, que ja és tenir els així de grans, i aleshores aquesta mateixa gent és la que et comenta. Preguntàvem, dic, escolta, habitualment hi veiem uns quants friquis, perquè és una cosa molt friqui, d'anar vigilant el que diu el diari oficial de la Generalitat, el que diu el butlletí oficial de la província, i a veure què diu de Blanes, què diu de Lloret, i a veure què va sortint. I jo no recordo haver vist l'aprovació provisional del projecte constructiu de l'autopista. No sé, Lluís, tu que també vas rastrejant, no sé si s'us ha passat per alt o amb el cafè, però no hem vist l'aprovació provisional. Explicació que hem aconseguit avui, després de 5 dies d'anar consultant al Departament de Territori. No és que, veureu, ja van fer un estudi informatiu l'any 2002 i aleshores, l'any 2003 van fer les al·legacions i l'any 2004 vam aprovar definitivament l'estudi informatiu. I clar, com que el traçat no ha canviat ja des d'aleshores, hem considerat que no calia fer una aprovació provisional i que tornéssiu a fer esmenes, perquè ja les vau fer fa 10 anys. Clar, això mateix fins i tot, i això ho podreu preguntar la setmana vinent, a través de companys, amics de la premsa, anàvem comentant aquesta ajuda entre uns quants periodistes que anàvem matxacant també cada dia al departament, jo no només jo, perquè com si nosaltres som les persones dolentes de la pel·lícula, d'escolta, vosaltres com a periodistes, doncs, tot el bon rotllo, a veure si ho aconseguiu. Resulta que a l'Ajuntament de Lloret, quan han trucat, l'enginyer municipal, al·lucinant pepinillos, dient, com que aprovació definitiva? Diu, què vol dir? Que l'Ajuntament de Lloret no pot dir res del que es fa en el seu territori? Però on hem arribat? Si és obra pública i és un projecte constructiu no és el mateix que estudi informatiu, perquè el projecte constructiu incorpora una sèrie de modificacions, ha de dir on s'ubiquen les canteres. Per exemple, per fer aquesta autopista necessitarem 4 o 5 canteres públiques, canteres per treure el granit, per treure sèrie de material que s'utilitza a l'autopista, i no són poc importants. De fet, la major part de l'impacte ambiental no és el traçat de l'autopista. Són els talussos que s'han de fer, són les muntanyes que s'han de vertir per la meitat i són les canteres que s'han de treure per tant treure material com reposar-lo. Això no estava a l'estudi informatiu. L'estudi d'impacte ambiental encara no el sabem. Per tant, de projecte definitiu, n'anai de la Xina, i aquí un dels cavalls de batalla serà què és això de projecte definitiu. Total, que al cap de mitja hora de donar aquesta resposta a un periodista d'un diari, que demà trauran ja una notícia, demà heu de comprar el diari Girona, doncs, clar, automàticament salta i tornen a trucar al diari avui a migdia i diuen, no, mira, que és que volíem matitzar les paraules del cap de premsa. Hi haurà un procés participatiu institucional.
Diu, què vol dir això d'institucional? Diu, no, que portarem el projecte, muntarem unes exposicions als ajuntaments perquè la gent es pugui veure. I clar, dic, i si la gent vol dir que aquesta entrada no li sembla bé, que vol passar cap allà, o que al final diem que com a poble que no volem aquest projecte perquè volem altres alternatives que després comentarem, què? No, al març licitem les obres. Vull dir, ja podeu dir el que vulgueu, procés d'informació institucional, el veureu, que a més considera més o menys en l'època de les eleccions ja municipals de precampanya, per tant podrem vendre el pedazo de regalo que us fan tant a Lloret com a Blanes i podeu dir el que vulgueu, però al març licitem les obres, setembre comencem les obres. Això és indominable. Clar, després parlarem també del procés democràtic i de democràcia participativa, democràcia ciutadana que suposa això. Perquè també aquests dies en les declaracions dels partits hi havia certs personatges que deien no, és que tots i totes a Lloret volen aquest projecte. Bueno, i qui és aquests tots i totes? I qui ha decidit per mi que jo vull aquest projecte? En quin moment jo puc dir jo el vull o no el vull? Primer, que no tenim tota la informació. El dijous a les 2 del migdia, l'Ajuntament de Blanes no tenia el projecte de l'autopista, no sabia res de la declaració d'impacte ambiental, no sabia res del traçat per on passava en el seu poble. Però ja s'ha presentat i ja s'ha dit que és una aprovació definitiva i el territori no ha dit res. I 3/4 del mateix a l'Ajuntament de Lloret de Mar. L'Ajuntament de Lloret de Mar no sabia res fins al dia abans de la presentació. Tant que estem parlant cada dia de sobirania i la sobirania de decidir què faig amb la meva terra no la tenim. Tots un dia haurem de parlar del que és la democràcia participativa i què és la sobirania. I començar per la sobirania municipal i decidir de la nostra terra. Una mica també per passar per sobre, perquè no em voldria estendre i de fet preferiria que això fos un debat que un monòleg. Clar, a partir d'ara què hi ha? Què fem? És a dir, molt bé, ja ens han presentat aquest projecte i ara què podem dir, què podem fer o què es podria haver fet amb tot aquest pastil, no? 71 milions d'euros al projecte de l'autopista. Quins projectes més tenim sobre el territori que ens afecten a la mobilitat? Hi ha un projecte de carril bus de Blanes a Lloret, que són 33 milions d'euros. Aquest sí, projecte constructiu amb aprovació provisional, al·legacions i aprovació definitiva, el que viene a ser un projecte d'obra pública normal i corrent. I aquest carril bus teòricament hauria d'haver entrat en pressupostos de la Generalitat, no hi és, i tant l'Ajuntament de Blanes com l'Ajuntament de Lloret van presentar una moció conjunta que vam aprovar per unanimitat totes les forces per demanar que s'incorporin als pressupostos de la Generalitat d'aquest any els 33 milions d'euros per projecte del carril bus o com a mínim un passejat per anar començant amb el projecte. I això es votarà en 10 o 15 dies en el Parlament, si no recordo malament. Això és un altre dels projectes que ens fa. Aleshores, quan comencem a veure un seguit de coses, el projecte del carril bus per si sol millora les freqüències que hi ha entre Blanes i Lloret, però sí que és veritat que aquests 20, 22.000, 25.000 vehicles al dia seguiran estant. I és més, per si sol, tal qual està ara mateix. El projecte del carril bus el que fa és que si la major part del terme municipal de Lloret ja teniu 2 carrils de circulació, obviat de serveis i un, o 2 de sortida a tota la zona de Fanals fins a Santa Clotilde, o moltes zones que teniu 2 i 2 carrils, de fet el carril bus en treu. Vull dir que el problema fins i tot, fins a un punt, es podria arribar a greujar. Per tant, el carril bus com a tal tampoc és la solució de tots els mals. Però hi ha unes de les opcions que fins ara no s'ha contemplat i voldria posar sobre la taula, és que hi ha moltes situacions a Catalunya i que segurament els més coneguts són el bus Vao que va de Barcelona a Cerdanyola o també la mateixa Diagonal, que els carrils són reversibles. Què vol dir? Que, per exemple, una de les opcions seria de dilluns a divendres en hores punta, com hem vist, la majoria de les mobilitats són o per estudis o per objectiu laboral, doncs aquest carril podria reservar-se pel transport públic. Què passaria els caps de setmana? Que disminuïm els usuaris que s'han de moure aquesta mobilitat per raó d'estudis o per raons laborals i que tenim més gent de fora, per tant tenim més pressió de gent de fora d'aquests origen i destinació Lloret, doncs podem donar aquest carril, que és reservat pel transport públic, l'obrim i aleshores funciona com una carretera desdoblada. Per tant, les puntes que tenim durant l'estiu, on ens baixen aquests 2 usuaris quotidians, per si dir-ho, i venen els esporàdics, podríem absorbir la població de fora
i els caps de setmana podríem absorbir també la població de fora. Per tant, això és una opció que s'ha de debatre. I fins i tot admetent el debat que hi pot haver en zones puntuals innecessàries i justificades, doncs, per exemple, hi ha un projecte de ronda que va de la zona del Papalús fins al Waterworld, que és per la zona de dins del casc més o menys urbà. No vol dir que no ho faci destrossa, però sí que evidencia que hi ha alternatives i que aquí hi ha debat i aquí hem de debatre. I aquí hi ha opcions en joc, hi ha cartes, el problema és que no ens han deixat escollir quina de les cartes volem. I aquí hi ha un dels debats. Per tant, aquesta és una de les opcions que s'apunten. Aquestes són les imatges del carril bus que us comentàvem i com dèiem, aquí, hores reservades, han sigut molt optimistes pintant només 2 autobusos i 2 cotxes, però bueno. De fet, també una de les millores és que aquest projecte de 33 milions incorpora tant la substitució del viaducte de Vidreres, aquest que hi ha a l'entrada de Lloret, davant de la Volkswagen, si no recordo malament, doncs aquest viaducte, el que entra de Vidreres, s'enderrocaria i faria una rotonda. I a més, des de Blanes fins a Lloret hi hauria tot un carril bici, una via verda, per anar davant de banda. I això també està dins del projecte. Ho dic perquè no tenim cap pas peatonal entre Blanes i Lloret, que aquesta està solucionada. I una mica també molt empinzellada, coses que s'han debatut al voltant de les alternatives de mobilitat. Hi ha un estudi informatiu, també informatiu, amb aprovació provisional i aprovació definitiva, on es contemplava l'opció de l'ampliació del tren de Blanes a Lloret, valorada entre 120 i 160 milions d'euros, la possibilitat del tramvia, de 80 milions, uns 80 milions d'euros, el d'un trolebús, és a dir, un autobús però enganxat amb electricitat, els antics trolebusos que hi havia, sobretot a la ciutat de Barcelona, i després el projecte del carril bus, que com us hem dit està aturat. Aquesta és una mica la línia vermella i la línia verda, no sé si es veu aquí, no es veu al fons. Diguem-ne que el quadret aquell que hi ha allà, on se separen, és l'estació de tren de Blanes, i aleshores hi ha dues alternatives. Una que passaria per l'exterior, la de 160 milions d'euros, que seria portar el tren de l'estació de tren de Blanes a l'interior de Lloret de Mar. Una per dins del calaix, o sigui, per sota de l'avinguda de Vila de Blanes, i l'altra entrant per darrere del càmping Tucán, per així dir-ho, i entrant per l'avinguda de Vidreres amb una estació soterrada al centre de Lloret de Mar. Això és un projecte d'ampliació del tren. L'altre, el que veieu en color blau, seria el projecte del carril bus o tramvia, els traçats que s'han també estudiat. I aquí n'hi ha una altra solució perquè deien, el problema que tenim és que entre l'estació de tren de Blanes i l'estació central de Lloret tenim 1 milió d'usuaris a l'any, aproximadament, 900 i pico mil que estudiaven el 2007-2008, i per tant això no és prou com per portar un tren. I aleshores, aquí és aquest conegudillo projecte que es va fer aleshores, que en un nano de 18 anys se li va anar a la pinça i es va decidir complicar la vida i va estudiar la possibilitat de passar aquest projecte de tren o d'autobús amb un tren tramvia que entrés a les poblacions i per tant recollís els usuaris urbans. Perquè si hem dit que de l'estació de tren de Blanes a l'estació d'autobusos de Lloret hi ha 1 milió d'usuaris, passant i recollint els usuaris de les línies del centre de dins de Lloret, de Blanes, estem parlant que es podrien sumar 1,5 milió d'usuaris més urbans. I aquí és on comença a acumular-se una demanda prou interessant i justificativa per començar a dir un projecte del tren o de tramvia entre Blanes i Lloret si és viable, si és competitiu i com a mínim és discutible. I quan ens anem a costos més o menys similars als d'una autopista, doncs comencem a debatre perquè no potenciem la mobilitat urbana quotidiana de la nostra gent i ens deixem de les autopistes dins del bosc per la gent del cap de setmana. Llavors, aquí sí que voldria també entrar, per acabar i ja donar el torn de paraules, una de les coses que també s'han repetit és el projecte és gratis. Dius, coi, a Abertis, que macos, no? Tots ens hauríem d'enganxar una enganxina en el cotxe al darrere a Abertis i fer-li... Ja que ens regalen 70 milions d'euros, escolta, això no passa cada dia, no? Clar, aleshores gratis. I ja ho venia sentint, perquè això ja es va dir fa un any, perquè aquesta mateixa nota de premsa al març comencen les obres, es va dir exactament fa un any. Fa un any, al gener, que les que venien a eleccions europees. I ara venen les eleccions municipals i al setembre les autonòmiques. I ho sabeu molt bé, tant els de Blanes com el de Lloret, quan olora asfalt és que venen les eleccions. Doncs, és que són de... No sé si hi ha algú de Blanes a la sala, veig en algun.
us convidaria a passejar-vos als de Lloret, ni que sigui per fer una excursió de 4x4 per disfrutar de les obres que tenim al poble. Doncs això que dèiem, no? Coincideix en període de compra. I clar, dius gratis. Doncs igual que hem estat demanant per la manera en què s'ha executat el projecte i s'ha licitat, preguntem també, ens dona per preguntar, això que som nosaltres molt curiosos, perquè clar, és que jo em dic català de cognom i clar, el tema de la pela, català, doncs hem de fer honor a la paraula de la pàtria. Doncs escolta'm, gratis, què vol dir gratis? Diu, no, Abertis ho fa gratis. Dic, ja. Dic, però si Abertis fos Càritas, vale, però com que és una empresa multinacional del sector de les autopistes, m'agradaria saber a costa de què ho fa gratis. I us comento molt ràpidament. Hi ha un grup de persones que treballem al voltant de la coordinadora que se'n diu Preservem el Maresme, que està també vetllant per la supressió de la Nacional 2 com a via interurbana en totes les zones del Maresme i apostar per utilitzar la C32 com les rondes de les poblacions del Maresme i deslliurar el tràfic interior, el que és la Nacional 2, i passar-lo cap a l'autopista. I aleshores, aquí, fa un any, vam començar a tenir unes sospites, ens començava a valorar malament, perquè al gener de l'any passat es van signar un conveni entre Abertis, Invicat i la Generalitat. I què diu aquest conveni? Aquest conveni parla de que es rebaixaran els peatges, que es faran una sèrie d'inversions, una era l'ampliació d'autopista de Blanes de Lloret, l'altra era la Ronda de Mataró, al Garraf també s'hi feien 4 cosetes, i tot això era un conveni marc entre Invicat i Abertis. I què diu això? Això ja ajustarem comptes. Què vol dir ja ajustarem comptes? Doncs és aquesta trucada que hem anat fent cada dia, que què vol dir ajustar comptes? Molt ràpid. La C32 acaba la concessió al 2021. Això vol dir que el 2021 l'autopista serà propietat pública, no vol dir que sigui gratuïta, voldrà dir que sigui de propietat pública, però aleshores la Generalitat pot dir doncs o rebaixem els peatges una miqueta, o la fem gratuïta, o mantenim uns peatges per mantenir la pròpia autopista, o mantenim uns peatges per mantenir la pròpia autopista i per finançar part de les necessitats que tenim de millores en el transport urbà i en el transport públic, sobretot a la zona del tren. És a dir, la mobilitat privada en alta capacitat subvencionant la mobilitat al transport públic, que és el que passa a la resta d'Europa, i no el model especialet que tenim a casa nostra. Doncs això vol dir en parlem i se'n coneix com a sistema de motxilles, és a dir, l'administració pública va demanant a la privada que vagi fent petites obres. Ara m'amplies això, ara em bonifiques el peatge, ara em fas l'autopista a Blanes de Lloret, i això vol dir que anem desequilibrant la concessió. I desequilibrant la concessió vol dir que el 2021 Abertis vindrà i diu, mira, t'he fet això, t'he fet l'altre, he perdut tants milions d'euros, el que se'n diu de lucro cesante, i això és el que et demano ara. I tens dues opcions. O m'ho pagues l'any 2021 abans que t'ho doni, o m'amplies la concessió. Clar, quina demanda hi ha estimada per Blanes a Lloret? 9.600 vehicles. Us hem comentat que entre Blanes i Lloret, fora d'origen i destinació Blanes, hi ha 4.500. Què vol dir? Que aquesta demanda que s'espera en aquest projecte no es complirà ni de conya. I què vol dir que no es complirà ni de conya? Podrà dir que Abertis haurà fet una inversió que no es compensarà amb augment d'usuaris en el peatge de Santa Susana, perquè no és la gent de Tordera que agafi el ramal per venir a Lloret, és que han de passar pel peatge de Santa Susana perquè és allà on Abertis cobra. I si Abertis ha fet una inversió i no té un retorn en augment d'usuaris, hay lucro cesante i per tant hi haurà indemnització el 2021. En dos formats, o Paganini, dels pressupostos de la Generalitat, que per això hi ha moltes vies que tenen associat el que se'n diu un pla de rescat que la Generalitat no té a la C32, que és una de les denúncies que hem fet diverses vegades a nivell de Parlament, i l'altre és això, ens veurem un altre cop, com és històric, amb una concessió ampliada. Com no són cap zombats, l'exemple el tenim que l'any passat, els pressupostos de l'Estat van haver de pagar 967 milions d'euros de compensació per lo que havia baixat els usuaris a la AP7 entre la Jonquera i Salou. 967 milions d'euros que van pagar el senyor Florentino Pérez. Perquè havia baixat la demanda. Perquè les demandes a les autopistes de via privada, de titularitat pública, però de concessió privada, tenen un número mínim de vehicles. I que si jo no guanyo aquests milions d'euros, m'ho ha de rescatar l'administració pública. És el que es coneix com el capitalisme d'amiguets. Si un de nosaltres muntem una pastisseria
perquè ens surti compte de muntar 100 barres, és com l'Ajuntament ve i es diu tu munta la pastisseria, fot una inversió, unes cadires guapes, ben niquelades, i tranquil que vendràs 100 barres. Que no les vens i a la realitat venc 55 barres, l'Ajuntament et paga les 45 restants. Oi que això no passa? Doncs això sí passa amb les grans multinacionals. Això són el rescat de les autopistes de Madrid, per cert, gràcies a una esmena de Convergència i Unió als pressupostos generals de l'Estat. Vull dir, que entenguem, Convergència i Unió rescatant les autopistes radials de Madrid. Després ve això amb que, no, és que en Espanya hay muchas autopistas gratis, que no se expolian, los roban i tal. Hòstia, però si és tu que les estàs rescatant, nen. Clar, per què? Perquè defensen el país. Quin país? Concretament, el país que hi ha ubicat entre Sarrià, Pedralbes i la Llotja del Bernabéu. Aquest és el seu país. I és el seu país el que defensen i per això ens trobem després espectacles lamentables com aquest. No em voldria allargar més, jo per compte pròpia ho tenco per aquí i sí que m'agradaria que preguntéssiu, alguna cosa m'hauria deixat, però si teniu preguntes, un debat o fins i tot el plantejament més gran que hem de fer és com responem a això. Per tant, què fem a partir d'ara, com plantegem en aquest debat i quines accions són les que hauríem de portar a terme per endavant, perquè no sé si després de tot això hi ha gent que vulgui quedar-se al sofà de casa seva. Per tant, nosaltres sols, com a partit, és una cosa que sempre moltes vegades hem dit entre nosaltres. Nosaltres, no hi ha ningú que sigui imprescindible. Creiem que nosaltres som necessaris per articular una solució, però sense un acompanyament ciutadà i un protagonisme ciutadà, això són los zumbaos ecosocialistes i verdes i tal, que estan com una cabra. Per tant, us ho he explicat, fixeu-vos que no he comentat que podria haver-ho fet. Són 66.000 arbres calculats als cabantalats. Ni el centre urbà de Blanes i Lloret té tants arbres com els que està a l'Aran. No us he utilitzat arguments ecologistes que se sobreentenen de sobres. No cal que us expliqui el maco que és, el valor ecològic que té, per conscienciar la gent que això no és viable, no és sostenible ni els processos són democràtics. Moltes gràcies. Emocionat per la intervenció del Víctor, era molt jovenet quan nosaltres, amb el Xavi, perquè també hi era, lluitàvem contra el túnel de Bracons. I la veritat és que fa poc, no sé si em vull referir avui al túnel, realment hi ha elements interessants a explicar. D'entrada es preveien més de 9.000, 10.000 vehicles, estem en 4.000 i pico, realment les expectatives no s'han complert, però bueno, en qualsevol cas sí que hi ha una cosa, dues coses. Primera, fa poc van fer una xerrada a Olot sobre el tema de la variant d'Olot, no? No és casualitat. Ha tornat a sortir el tema de la variant d'Olot, la variant de les Preses, la continuació de l'Eix Vic-Olot, abans de les eleccions. Jo crec que això també ho hem d'entendre així. No hi ha diners, realment no se saben d'on sortiran, però de cop i volta es proposen projectes. Vull dir, aquí hi ha un element també electoral que l'hem d'entendre. I per una altra banda, hi ha un element que discutíem a la Garrotxa, i van convidar a Francesc Magrinyà, un enginyer de ponts, camins i canals de la Politècnica, i ho deien d'una manera molt contundent. Aquests projectes només tenen un objectiu, si és que es fan, que en aquests moments, insisteixo, no n'hi ha diners per fer-los, vull dir, tot això són especulacions, que és que algú els faci i algú els cobri, i ja està, i dona igual si serveixen. O dona igual quin efecte produeixen. A la Garrotxa s'està plantejant una continuació de l'Eix Pirinenc, quan el 90% pràcticament de la mobilitat és mobilitat interior. Aquí s'ha parlat del tema de mobilitat, això és interessant, veure per on es mou la gent de la comarca, perquè si no, per què planegem infraestructures? I malgrat això, s'està fent una via que el que pretén és, o que té en el cap, unir el que seria l'eix de Bracons amb l'eix de Figueres Frontera. Per tant, el 90% de la gent de la comarca de la Garrotxa es mou dins la comarca per raons d'estudi o de treball. Curiós, no? Vull dir, en principi, evidentment això no té res a veure amb les necessitats de la gent. I aquí també. Aquí, evidentment, hi ha tot l'element del turisme, hi ha tot l'element de la mobilitat de la gent de Barcelona cap a la Costa Brava, no? És un altre element a tenir en compte, però en qualsevol cas
hem de veure qui està darrere d'aquest interès de construir això. I els primers que estan darrere són els que ho volen fer i els que ho volen cobrar. I si no ho cobren de manera immediata, com explicàvem dels companys, cobraran el Florentino com ha passat amb el Castor o com ha passat amb moltes altres infraestructures. I després diran que no tenim diners per la sanitat, no tenim diners per l'educació. Vull dir, hi ha elements molt de fons que jo crec que hauríem de tenir en compte. Per tant, jo ja acabo perquè m'ho he donat 3 minuts, no sé si m'he passat, perquè en qualsevol cas l'important en aquest sentit és que puguem decidir, que puguem intervenir en el debat i, evidentment, que se'ns donin elements de quins són els interessos que tenim com a ciutadans d'un territori. I aquests moltes vegades no tenen a veure amb això, amb el més ciment i amb el carreteres molt més grans. I demanar-vos que això ho expliquem, que insistim a la gent perquè combatre una carretera és complicat. Quan nosaltres ens vam posar bracons ens deien que érem uns bojos, perquè clar, una carretera té un prestigi i està relacionat amb el tema del progrés i de les infraestructures i la mobilitat i totes aquestes coses i calen comunicacions, no sé si ho recordeu, però al final resulta que algú ha cobrat la carretera està allà i el seu efecte econòmic és zero. I això crec que ho hem de tenir molt en compte. Moltes gràcies.